Des del primer moment que em van dir de participar en el calendari del 2020 de Puntes Rebels va fer molta il·lusió perquè ja coneixia el projecte de l'any passat i tenia moltes ganes de trobar una dona que em sentís que tenia ganes de representar. Per mi va ser trobar la Clara Campoamor, pensar en ella, ha estat una experiència, poder-la imitar. Fins i tot ha hagut un moment en la fotografia que he pogut sentir el públic a sota, m'he sentit en el paper, així que realment és un projecte molt bonic i que també és una bona idea, és molt necessari haver de donar veu a tantes dones que potser en el meu cas és més coneguda, però les meves companyes sí que interpreten a dones no tan conegudes que fins i tot ja he tingut l'honor de conèixer-les gràcies al calendari.